Nadal, avui presentarem un llibre superxulo. Bon Nadal a tothom! Ara ja podem començar. Ara hem deixat el regal, ja podem començar. A veure, avui, com deia la Danae, us venim a presentar un llibre que es diu Un regal molt especial. I el conte també és molt especial, perquè té dos parts. Comença com un llibre normal de Nadal, amb els Reis Mags, que t'explica coses de Nadal, i a mesura que vas llegint i llegint, et trobes que el llibre canvia i passa a ser un llibre de manualitats de Nadal. Llavors, si tu comences a mirar-te les manualitats que et donen, que són moltes manualitats per fer, com per exemple, com per exemple aquest tió que és un imant. Et donen idees per fer imants, i aquí veiem també Pare Noel, el mascle Gaspar i el Baltasar i una obra de Nadal. I també et diu els materials i les instruccions. Sí, i a mesura que vas passant, per exemple, aquí tenim una altra manualitat que és una baldufa, i al final del llibre et donen tots els patrons per fer, per exemple, aquí s'està fent el Pare Noel i aquí hi ha les mides de tot per fer el Pare Noel. Sí. Llavors, al final de tot, els regals, et donen les pastilles per fer. Sí. Que són aquestes. Això de del Pare Noel. I fins aquí hi ha el primer vídeo de Nadal. Bé, ja hem acabat amb aquest llibre i ara us portem un altre. Un regalet pels nens petits, que aquest llibre es diu Els Pastorets. Els Pastorets representa que és una obra de teatre que es fa aquí a Mataró, a la Sala Cabanyes, i és una obra que fa que l'estan fent molts anys. L'any passat va fer 100 anys que s'està fent. Llavors, aquí a el llibre va molt bé per als nens petits perquè és una lletra lligada i ens explica tota la història de Josep i Maria, i es veu aquí com si fos la Sala Cabanyes amb el teatre. I els dibuixos estan molt bons. Bueno, us recomanem els dos llibres per Nadal. Fins aquí el vídeo d'avui. No us oblideu de subscriure-vos, activar la campaneta, Donar-li a like i a deixar els comentaris si us ha agradat els seus llibres o què espereu aquest Nadal. Sí, i si feu algunes manualitats per decorar la vostra casa. Fins gener!